Bueno, l'única versió que hi ha, de fet, no és que s'hagi recuperat una versió, sinó que és l'única, que és la representació de la matança de l'última ossa d'Ordino. De fet, el que representa és això, que és l'última ossa que es va matar a Ordino i que teòricament era una casa feudal, és a dir, que estava vigilant, és a dir, que els seus treballadors, els Mossos i d'Allaires estiguessin fent la feina, quan de sobte va aparèixer l'ossa i la van matar. El ball de la cigala jo cantaré, el ball de la cigala jo cantaré. I li treu una sabata. La resta de dallaires és el moment d'entrada en escena del cavaller. Ho estan fent tot menys treballar. L'amo del tros es va enfadant. Em portareu a la ruïna! No, que no. No, mire. Si això és guerra, que no vingui la pau. Mire, no, mire. Vinga, tremeu-li com se diu Marieta, Marieta, tremeu-li com se diu Marieta de l'ull viu. Una altra cosa, que tens a l'aire. Ja, agafa. Es van passejant a l'entorn de la plaça, tot descobrint els dallaires, mirant-los. Estan gaudint i passant-s'ho molt bé. No. Mira, hòstia!